Hola, què tal? Avui estem al Death Valley. Valle de la Muerte. I aquesta és la Berta, la meva germana. Saluda, Berta. I el primer que s'ha de fer quan arribes al Death Valley és pagar. Hola, mama. $25 per cada cotxe. I no sigueu tontos perquè si no pagues la multa és molt heavy. A la nostra família es fan servir les tirites i aquestes coses. On tu penses enganxar? Que ho enganxa amb una tirita. Riu-te, però mira. Ja està. Sí, però no sortirem per aquí. És tot això, però és impossible de veure tot això perquè són una borrada de quilòmetres. Nosaltres veurem aquest trosset d'aquí. El salt Creek aquest, i el mesquite aquest. Berta, fixa-t'hi bé perquè no pots entrar. Em fas gràcia. Aquestes dunes és el pont Zabriskie. Això ho van fer servir per gravar Star Wars. Ho heu vist o no? Ha passat una nau de Star Wars pel cel. No em creu. I una altra curiositat que posen aquests postes d'informació... És que el Jordi no té gràcia. Gilipolles. És que el tema és que d'aquí traien un mineral que es diu bòrax i el portaran amb carretilles de 20 mules tirant de la carretilla. Carreteres que no s'acaben mai, que porten a l'infinit. Mar de fang. I supercuriós la sal que té, És sal, això, I aquesta zona es diu Devil's Golf Course. Entremig del mar aquest de fang i sal hi ha milions de forats. Ho veieu? Això és el que dona nom en aquest... És enorme, és immens. Visca el Barça. Mireu, veieu aquella terra d'allà? Allò és el nivell del mar. I això estem a sota el nivell del mar. I ara som en el Badwater, que és una altra punta d'aquest antic llac dissecat. I aquí sí que hi ha una mica d'aigua, però és aigua superdolenta perquè, com us podeu imaginar, està supersalada. I això ja és sal. El mar aquest de sal. Aquí no es pot venir amb nens petits perquè es deshidraten, fa una calor que t'hi cagues. Força aigua, gorra al cap com porta el Jordi, que jo no porto, i què més? I sabates tapades. Perquè tu portes el cabell. I benzina plena, el dipòsit ple, clar. És que s'ha empullat tota la història d'això. Si veniu aquí, fa molta calor, Nosaltres hem vingut a principis de la primavera i si veniu a l'estiu, diuen que fa 50 graus centígrads, a l'estiu. Espero que el d'allà davant, d'aquí del mar de sal, valgui molt la pena. Perquè mireu, la penya està allà superlluny. Venim d'allà. Espero que valgui la pena, si no em cago en tot. Una altra cosa guai de saber és que aquí hi ha pumes, escorpins... Animals! Sí, animals superxulis de veure. I seguim caminant. El puto caminet aquest. És curiós perquè estàs en un desert. Aquí al Death Valley estàs morint aquí de calor i veus, em sembla que és la Sierra Nevada, tot nevat a dalt. I, bueno, Berta, valia la pena venir fins aquí? Sí, a mitges. Si no veus aquí, no veuràs. Enlloc més. Que sí? Enlloc més veuràs això. Que sí valia la pena? Vale, sí, hi ha sal. Molt bé, però hi ha la mateixa sal que hi havia allà. I diu que val la pena. I diu Que dramàtic. I diu que val la pena. I aquí hem parat un segon a contemplar les vistes des d'aquí dalt de tot el mar, aquest salat. Que xulo, I és immens, No sé si s'apreciarà, però és que és immens.
Bueno, l'Artist Palette són aquestes muntanyes així de colors diversos. Allò no són colors diversos de muntanya, és una nena. Es deu veure millor des de l'altre. Estan tot el cul, eh? Corre, Forest, corre! Això va al vídeo, mama? Pobre de tu. Pobre de tu. Què t'ha dit? Que això va al vídeo, diu. Som una mica losers perquè hem parat allà, en aquella muntanya, el que us he ensenyat abans. En veritat, l'Artist Palette és això d'aquí. Que hi ha blau, hi ha molts colors. I aquí la Berta està fent postureo. Mireu, mireu, mireu com fa postureo, mireu, mireu. Per favor. Per favor, postureo. Fes, fes. Para. Mireu que guai aquest tram de carretera. Què hi és que semblen les tres xuletes, mama? Per aquí, mira, hem vingut per Parrum. Hem entrat per aquí, hem entrat per aquí nosaltres. Hem entrat per aquí. Aquí hem comprat el tíquet, però llavors, I llavors hem fet continuat aquí, Badwater. hem fet tot això fins aquí i hem anat fent això d'aquí. I ara marxem per aquí, no? I ara marxem, exacte, ara marxem per aquí, no, per aquí cap avall, per aquí, cap aquí, cap aquí, cap a Trona i cap aquí baix. Aquí a la zona de visitants hi ha una zona... Això et recrea com deu ser de nit, perquè deu ser una passada. I t'ensenyen una mica tota la fauna, per què fa tanta calor. Aquí recreant una serp de cascabel, que és la que hi ha per aquí a la zona a Punta Pala. Veieu això? Són les famoses roques que deixen un rastre darrere seu, que es mouen, diguéssim. No hi arribarem perquè està a 60 quilòmetres anar, a 60 tornar. Una última vista des d'aquí dalt. Espectacular. En dues paraules. Tres. Espa, taco... Bueno, és igual. No m'ha quedat per la gràcia. Hola. Bueno, i des d'aquí el vídeo del Death Valley. I si us ha agradat el vídeo, doneu-li like i feu follow. I compartiu-ho. Ciao. Va, saps la foto? Estaves fent un vídeo tonto de cul? Sí, ho afegiré en el vídeo. Tomes falses.